primero, se va primero la pelota que se va. Todos aquí para rematar en el segundo palo. Y aquí será o Borja o yo, uno de los que remate. Mañana estarà per aquí. Caure la pilota en aquest espai d'aquí com a gol. Remuntat i esto, sempre cap penal. Un respecte entre nosaltres, parlem tot el rato, no tinguem por de sortir per aquí. El segundo jugador. Sí, este le fue un bloqueo al jugador más cercano, Nanti, a manera que dan los dos palos y notar que es un jugador, ¿algún dubte? No? Vale. Cristóbal, Per, Fran, Riva, ¿vale? I dieu on ha d'anar, ¿vale? Y aquí se completa la ¿Vale? I Dani entra a rematar suportament. A veure, tenen extrems a la palla. Un que no remati bé. Còmode, aquí tot arreu, però que no li prengueu. I aquí. Quan torni Ruïna, ja ho dic. Exercicis amb mobilitat i passe amb mà. Per ajudar i on deixa l'espai el meu company, sobretot. En què aquesta línia posada està aquí. Y aquí está los bichos, las queda aquí, la defensa se queda todo el rato. No hago nada más para darme el segundo palo. Si pasa, Para que pase la mente.
plaer, Joan, vosaltres tota la temporada, sé que ha sigut complicada, l'entrenador sense jo donant-vos la polla de l'entreno i cridant-vos tots els dies, però ho hem passat molt bé amb vosaltres i tots vosaltres.